Val. Llavors, com sabem crear una columna, no? Una columna és una llista, per exemple, tot de zero. És una columna buida, no hi ha cap peça en aquesta columna. I llavors, per crear una matriu, sabeu que hem de crear una llista de llistes. Llavors, matriu és igual a una llista, no? Una llista es fa així, amb coses separades, però ara, en lloc de tenir números, tindrem una llista en cada posició. És a dir, en lloc de tenir un 0, tindrem una llista de zeros. Fins aquí tothom em segueix, entén que això és una matriu. Una llista de llistes és una matriu, que també la puc imprimir. I m'ho imprimirà tal qual, feo. Val? És una llista de llistes. Això, o sigui, la primera posició de la matriu és la primera columna, la segona posició de la matriu és la segona columna, la tercera posició de la matriu és la tercera columna i la quarta, la quarta. I llavors, dins de cada columna tenim com les diferents files. Per tant, si nosaltres volem mirar la primera fila, mirarem aquesta posició, aquesta i aquesta altra. I si volem mirar l'última fila, volem mirar aquesta posició, aquesta i aquesta. Sí? Llavors, com això és un tostón, vaig a fer una funció, que també la teníeu explicada en el vídeo de l'altre dia, que si això ho esteu mirant per YouTube, doncs estarà en algun sitio, però jo la creo en un moment, val? I així ens entenem tots. No és una funció fàcil de crear, però és una funció que és interessant que sapigueu fer. O sigui que si podeu intentar-la fer per vosaltres mateixos, us anirà molt bé a la vida. Llavors, vull fer una funció que serveixi per printejar la matriu, val? I llavors agafo la matriu per paràmetre, i llavors què fa aquesta funció? Doncs diu, for each no, anem a fer-ho, for i in range len matrix. Això és per cada columna, val? Hem dit que la matriu és una llista de columna, per tant, la longitud de la matriu és el número de columnes que té. I for row in range len. Ara, algú em sabria dir len de què? Si aquesta matriu són columnes, val? Per tant, té 4 columnes, quantes files té aquesta matriu? Algú m'ho sap dir? Pondré hilo musical en el vídeo de fondo. ¿16? Wow. No, 5. No sé per què he dit 16, però ho podem comentar, si vols. Són 5 files, perquè cada columna té 5 posicions. I com totes les columnes són iguals, puc simplement mirar la longitud de la primera columna, és a dir, matrix 0, estic mirant això, és això d'aquí. Si ho imprimeixo, us ho demostro. 0, vaig a posar aquí un return perquè no peti. Si imprimeixo això, m'imprimirà la primera columna, que és això d'aquí. Per tant, si miro la longitud d'això, len d'això, em donarà quantes files hi ha a cada columna. Continuem amb la funció aquesta. Llavors, jo vull imprimir per cada fila i cada columna, vull imprimir primer totes les primeres files i després totes les columnes. Print matrix de column i row. I llavors, entre columnes, no vull que hi hagi un salto de línia. Per tant, en lloc de posar-li al final per defecte del print, li posaré un espai, per exemple, i quan s'acabi una fila, li posaré un salto de línia. Llavors, i aquí viene la màgia, si això ho faig, print, vaig a fer servir aquesta funció, print matriu. No, tranquil. Matrix is not defined, perquè li he dit matriu. Això ja sí. Això m'ho imprimeix. Fins aquí bé, Això el que he fet és imprimir les files senceres i anar posant espais entre els d'allò. I quan acabava una fila, posar un salto de línia. Però tinc un error aquí. No sé si algú ho està veient. Però això té 5 columnes i 4 files. L'estic dibuixant transposada. Ho veieu? O sigui, estic dibuixant aquesta matriu. De fet, us ho demostro. Fixeu-vos, hem dit que això és una llista de columnes. Per tant, això és la primera columna. Si a la primera columna, última fila, poso un 1, hauria d'aparèixer en aquesta d'aquí, no? Primera columna, última fila, hauria d'aparèixer un 1 aquí, però en realitat apareixerà aquí, perquè l'estic dibuixant transposada, Llavors, com ho puc arreglar? Doncs jo crec
positivament que això, si ho faig al revés, funcionarà. I efectivament, val, ja tenim la funció, o sigui, la matriu dibuixada. Farem servir aquesta funció per anar dibuixant la matriu i entenent els conceptes, val? Però vull que quedi clar que aquesta primera posició de la matriu correspon a aquesta primera columna i aquesta segona columna és aquesta d'aquí, aquesta tercera és aquesta tercera, tal. Per exemple, si poso aquí un 1 o un 2, apareixerà en aquesta posició, val? Bé, ja sabem fer matrius. Ara, i dibuixar-les. Meravelloso. Ara hem de pensar, val, però això jo no ho vull crear a mà, perquè sóc una persona elegant i que sap programar i, per tant, no faré les coses a mà quan puc fer que el codi ho faci per mi. I això és molt important perquè necessito que entengueu com funcionen les llistes a Python. Funcionen raro, val? Sisplau, enteneu això, funcionen raro i heu de tenir molta cura quan treballeu amb elles. Nosaltres podríem pensar, bueno, pues si una columna puedo hacerla así, ¿no? Print columna, jo això ho puc fer, no? Agafo un número, multiplico per 5 i em queda aquí una lista de 5 ceros. Pues yo, como soy una persona inteligente, que tengo mucho mundo, pues poso aquí columna por 5 y pues ja tengo una matriz, ¿no? Tinc una llista, columna, ai, què he fet? Columna. He tornat a imprimir columna. Tinc una llista de llistes. Pues ja està, no? Ja he acabat con mi trabajo. Doncs no, perquè les llistes són una cosa estranya. Per tant, atentos. Fixeu-vos, si jo ara li dic, val, la matriu, la primera columna, val? I de la primera columna la posició 2, que és aquesta. O sigui, vaig a la primera columna, que és la matriu 0, val? Vaig aquí, la primera posició de la llista, i d'aquesta llista vaig a la posició 1, que és aquesta d'aquí. Val? I recordeu-vos que això correspon a aquesta posició d'aquí. Doncs allà vull que hi hagi un 10 o un 5. Val? Algú sap què passarà? Redoble de tambores. Concretament passarà mal, vale? Fixeu-vos, ho poso aquí a sota el print perquè ho veieu. Passa que quan fem una matriu d'aquest estil se'ns canvien totes les posicions. És a dir, que aquesta columna al multiplicar-la pel 5 el que ha fet és com crear no còpies sinó com referències. O sigui, tenim la mateixa columna 5 cops. I llavors si canviem aquesta posició, se'ns canvia aquesta posició en totes les llistes. Ho veieu? I això no és el que nosaltres volem. El que volem és crear columnes independents. Llavors, com ho podríem fer? Doncs deixeu-me que us expliqui una cosa aquí sota i és com afegir coses a una llista. Si nosaltres tenim una llista buida, val? Per exemple aquesta llista d'aquí, hi ha diverses maneres d'afegir-hi elements. Faig un print cada cop que faci la llista. Llavors, aquí això imprimirà una llista buida. Llavors, què podem fer? Podem fer-li llista més igual 5. Ara, si imprimeixo aquesta llista, tindrà un 5. Si ho faig 2 cops, tindrà 2 5s. Veieu? Això és una llista buida. Aquí li hem afegit un 5 a la mateixa llista i aquí li hem afegit un altre 5. Per tant, té 2 5s. És una llista de 2 5s. So far, so good. Hi ha una altra manera d'afegir-hi elements a una llista, que és amb l'append, que és mi manera preferida. Jo li puc afegir un 5, dir-li, vale, en aquesta llista li enxufes un 5. Pel final, Ojo, això és important. Vaig a primer afegir-li un 2 i un 3. Les coses a les llistes s'afegeixen pel final, amb l'append. Val? Veieu? I és una llista de 3 coses. Llavors, jo a una llista li puc afegir un número o li puc afegir una llista de coses. Sabeu que una llista pot ser del que vulgueu. Podeu fer una llista de paraules, una llista de números, una llista del que us doni la gana. De booleans, no importa. Val, llavors, ara m'he deixat aquí un parèntesis extra. Fixeu-vos, tenim una llista buida, li afegim aquesta llista dins, de manera que és una llista amb una posició i en aquesta primera posició hi ha una llista amb 4 coses, després li afegim un 2, val? Per tant, tenim una llista de 2 elements on el primer element és una llista amb 4 elements de diferents tipus i la segona posició és un número, i després tenim una llista amb 3 elements, amb append, i li podem enxufar això. I aquí també li podríem enxufar una altra llista, o sigui, una altra llista o, i aquí viene la part important,
una cosa com esta. Val? Això és una llista. I li hem enxufat al final d'aquesta altra. Per tant, tenim una llista de 3 elements, on el primer element és una llista, el segon element és un número i el tercer element és una llista meravellosa que s'assembla molt a les columnes que nosaltres volem fer servir. Tate. Llavors, si això ho fem molts cops... esto se parece bastante a lo que yo quiero. I si li trec aquesta basurita del principi... ves per on? Ja tinc una cosa que s'assembla molt a una matriu. I us preguntareu, què passa si jo vaig a llista a la primera posició, és a dir, en aquest vector d'aquí, i li dic, val, a la primera posició, posa-li un 5. Ara què passarà? Vaya, solo cambia la primera posición. Qué apropiado, qué bien nos viene. Molt bé, ja sabem com crear una matriu. Val? És això. I una matriu de columnes independents. Teniu un vídeo de l'altre dia sobre exactament el mateix, que potser us va bé tenir una altra explicació del mateix tema, val? Si no ho heu entès molt bé. L'important és que això és una matriu de columnes independents i que quan modifiquem les posicions, la resta de la matriu es queda igual, a diferència del que passava abans. Veieu la diferència entre això i això? Llavors, queda una cosa per millorar, que és que, com sabeu, com som programadors i gent elegant i gent que treballa bé, no fem 4 appends. Quants appends fem? El primer és que si jo sé que tinc n files, val? I m columnes, val? 7 columnes en aquest cas, en l'exercici aquest 7 columnes, quants cops faré append? Quants elements tindrà la matriu? N o m? N? Sí, la matriu tindrà M són columnes, perdona, això són columnes, num columnes i això són num row. Val. Sí, per què esteu votant, nenes? No, hem dit que la matriu serà una llista de columnes. Per tant, la matriu tindrà M elements. Si és una llista de columnes, ha de tenir tants elements com columnes tingui. Val? Per tant, la matriu tindrà M elements. És a dir, que hem de fer M appends. Val? I com fem M appends? Doncs fem for i in range M, fota-li aquí un append cada cop. En lloc de tenir 4 appends, tenim així. Molt bé. I ara ja tenim una llista de 7 elements. Fixeu-vos, si aquí fos un 3, tindria només 3 elements la llista. I llavors, cada element, quants zeros ha de tenir? Redoble de tambores, N o M? Efectivament, N. Llavors, en lloc de que siguin 5, li diem que siguin N. I ja està. Així hem creat una llista, una matriu, o sigui, una llista de llistes de 3 columnes i 5 elements. Perdona, 6 elements. Si fossin 3 files i 10 columnes, doncs tindríem una matriu de 10 columnes amb cadascuna 3 files. Molt bé. Ara, en lloc de fer això que estàvem fent abans, que hem dit que no funcionava bé, faig això. M'emporto això també. La matriu és això. Ara, llista, la creu buida és la matriu. Matriu és una matriu buida, és una llista buida, i llavors a cada cop li enxufo m cops 0 per n, i aquesta i ja sabeu que quan no l'estem fent servir la podem substituir per això. Molt bé, ja tenim la meva matriu, la provem. Fixeu-vos, he creat una matriu de... Això ho elimino, us en recordeu d'aquest print davant? Tenim una matriu de n columnes, n files, perdona, veieu? 3 files, 1, 2, 3, i 10 columnes. Si això fossin 7 columnes i 6 files, que és el que ens demana l'anunciat, ja tenim una matriu de 7 columnes i 6 files, on, fixeu-vos, si canvio primera columna, segon element, només canvia això. Si canvio la columna 4 a tercer element, poso allà un 5,
Doncs tindré un 5 aquí, a la columna 0, 1, 2, 3, 4, fila 0, 1, 2, 3. Aquí tinc un 5. I ara la pregunta del millón és què passa si vull modificar la columna 12. Bueno, passa el de sempre, un 0 patatero, perquè això peta. Ens diu list index out of range. Per tant, quan nosaltres li preguntem a l'usuari què columna quieres modificar, haurem de vigilar que l'usuari no ens digui quiero modificar la columna 25 en este tablero de 3 files i 3 columnes, perquè petarà i us posaré un 0. Queda clar?